I saw the light fade from the sky. On the wind I heard a sigh as the snowflakes cover my fallen brother. I will say this last goodbye. Night is now falling, so ends this day. The road is now calling, and I must away over hill and under tree, through lands where never light has shone, by silver streams that run down to the sea. On the clouds beneath the star of a snow one winter's morn, I turn at last to paths that lead home. Avui tenim l'honor de parlar amb un mestre de les arts escèniques, una persona capaç de transmetre els sentiments més purs gràcies al que més li agrada, la dansa. Humil, sincer, apassionat i un creador de somnis. Lo podríem definir com un nòmada de la vida, però amant de la seva terra i de les seues arrels. Avui mos deixa entrar al seu món Roberto Olivan. Many places I have been, many sorrows I have seen. When she was just a girl. Roberto, moltíssimes gràcies per acceptar este repte de vindre al programa de Perfils. Per a nosaltres era molt important tindre una persona que des del nostre punt de vista professionalment s'ho ha currat, ha lluitat pel seu somni i te donem la benvinguda. Moltes gràcies. Com se definiria, Roberto? Difícil pregunta, sempre és molt difícil definir-se un mateix, no? Però senzill, una persona normal, algú d'aquí de les Terres de l'Ebre i que se sent arrelat a les Terres de l'Ebre i que estima molt a la seva família, no ho sé, i als amics. On vas néixer? A Tortosa, tortosí de pura cepa i res, vivint aquí entre Tortosa i Aldover, cosa que els caps de setmana anàvem molt a Aldover, uns pares. Aldover? Aldover. Teniu família o...? Uns pares van comprar un terreno fa molt de temps, fa 43 anys, que és el que tinc jo, i anàvem molt els caps de setmana. Que teníeu una finca a Melés o...? Oliveres. Oliveres? Oliveres? Oliveres d'Olivan. Sí, senzillament un terreno on a poc pues, han anat construint coses i ara tenen la seva casa allí, viuen allí. I me sento molt agraït per anar això, perquè diràs que va ser el punt de lligament la natura, per aquí està a prop de les muntanyes. Mar i muntanya, no? Mar i muntanya. Les Terres de l'Ebre, este àmbit tan important. Roberto, com van ser els teus inicis? Vull dir, quin va ser el moment que tu dius me surt? Ballar, no? Ballar. Pues mirant la tele, descobrint coses a través de la tele, en programes, com el que sortia fa molt de temps que es deia Aplauso. Hi havia concursos de breakdance, hi havia cosetes i quan, bueno, com passa sempre, quan veus una cosa i et parla profundament, per el motiu que sigui, pues, enganxes, tens un lligam. I vaig començar pues, en aquell temps pues, a gravar programes en els sistemes que existien, el VHS, el Beta, el 2000, aquestes cintes que es giraven al revés. Nosaltres anàvem, me'n recordo, fèiem una cosa molt xula, i era on estava l'Hotel Berenguer, que hi ha com un passadís, vale. Per a cruzar d'un carrer a l'altre, passaves per baix, i me'n recordo que ens juntàvem molt els divendres per la tarda, adolescents,
no sé, tindríem 13, 14, 15 anys per allà, i m'ho juntaven sempre una colla que cada vegada feia més pinya. Arribava un moment en què els divendres per la nit, per la tarda, arribàvem allí i hi havia ja molta gent esperant, perquè sabien que arribaríem gent a fotre soroll, a ballar. Anàveu allí a ballar? Sí. Alguna persona te va dir, Roberto, tu endavant, és el que tu vals, que ningú te talli este somni. Vas tenir algun referent? Va ser molt difícil al principi. En un lloc com són les Terres de l'Ebre, quan en aquella època tens una tendència que t'agraden certes coses que no són normals aquí, que no eren normals aquí, te sents molt tot sol, tires endavant i diràs que tens com una prova a superar. Tens que demostrar que t'agrada i per què, i ficar-li força. Sí que va haver un moment en què vaig sentir suport, òbviament. Després, tota la família, els amics donen... Però en el moment en què la gent te diu, ostres, ho fas bé això, diràs que t'anima i retroalimenta. Perquè, òbviament, van començar a fer coses, van fer les jotes, vaig ballar jotes, també, claro. Vam ballar un munt de coses, vaig fer tot lo ballable possible. La lambada, quan va sortir la lambada. Molt bonica. Fent concursos de lambada. I hi havia inclús el periodista Conrad Duran, vale, que em va donar un bon suport. Va donar, xiquet, això que fas és molt bonic. Ell era apassionat del moviment i la dansa, en aquell moment, i em deia, tens que continuar. I per lo contrari també, suposo que va haver gent, com en totes les coses que fas a la vida, que et dia, Ets molt raro. està bé que fa. Està boig. Sí. Se m'ho dien molt. M'ho dien també, és molt xulo, però per què ho fas? O no té futur, o això, d'això no menjaràs, no, dedica't a altres coses, no? Sí, m'ho han dit moltes vegades, però diràs que no entrava dins el meu enteniment, perquè ho veia, per a mi era un sí o sí. No hi havia volta de rosca, és que tenia que ser. És que quan sents una cosa tan forta ja pots ficar-li impediments, obstacles que tiraràs endavant. Sé que, i és normal, que la gent després pense tinc que estudiar alguna cosa que em donarà diners, tot i que no m'agrada. Ara, el que he vist molt en la crisi és que, malauradament, els treballs s'han acabat o ha sigut... Bueno, molta gent s'ha trobat al carrer. Penso que és molt trist, llavors, en una situació on no hi ha treball, no pots treballar d'allò que pensaves que te donaria treball i diners, però tampoc fas allò que voldries fer, que haguessis volgut realment fer. En aquest moment és que quan penso que potser hauríem de prendre la lliçó per a les pròximes generacions i donar pas i donar coratge també a la gent per a fer allò que realment volen fer. La dansa, quan va formar part més professional de la teva vida? Quan vas, el moment que tu vas poder dir, jo puc viure o puc començar a dir que sóc ballarí? Professionalment parlant. Curiós perquè per a mi ja des del primer moviment ho era. És curiós perquè mai havia pensat en la remuneració. Vale. Era un sí o sí, s'ha de fer, és que sí o sí, no hi ha altre, s'ha de fer. Llavors penses, ja com, no ho sé, ja sortirem, ja ho farem, però tira. Treballador ho he sigut, ho soc i me sembla que ho seré. És una cosa que treballo moltes més hores del que la gent s'hi pensa. Però diguéssim que la primera vegada que vaig entrar un contracte tal qual va ser als 25 anys. Mira, justament, i això sembla màgic, sembla fet expressament, el dia del meu compleanys, quan vaig fer el 12 de novembre, que vaig fer la primera estrena en la companyia Roses, me sembla que va ser el 97, vaig fer la primera estrena a l'Òpera de Brussel·les, en una companyia enorme, molt gran, en la qual vam girar per tot el món fent molts espectacles. La gent jove que està començant en el món de la dansa, tu quina cosa els hi podem dir? Quina cosa els hi diries de dir o de seguir aquest camí, o no hi ha un camí a seguir, no hi ha una pauta marcada? Estem vivint temps molt raros. Jo ja no sé quina és la pauta. L'únic que sé és que has de fer el teu camí, l'has de continuar. L'has de marcar, l'has de crear, l'has de construir i l'has de defensar. Crec molt en la gent espavilada.
al món. Espavilada, t'espaviles. Com? No ho sé. T'espavilaràs. Diràs que totes les fórmules que s'han pogut fer, imposar, crear, algunes funcionen i altres no. Però l'espavilat sempre troba el camí. Sempre. No ho sé. I en els temps que estem vivint ara, on tot, inclús els valors humans, hi ha certes coses que no, la gent ja no li dona importància. I em sembla que ja han perdut una certa cosa que crec que sí que s'hauria de recuperar. Jo hi crec molt en la gent que em dona confiança. Com ho expliques, això? No hi ha un paper que digui... No hi ha una ruta, sí. Potser jo te pregunto des de la ignorància que se té molt més en compte, a vegades, en les arts, la tècnica, la posada en escena. És més important això o el sentiment, l'experiència, les vivències d'un mateix? Ha d'anar equitatiu? No? Perquè hi ha moltes vegades que tu vas a un espectacle i dius ostres, que ben fet està, però me'n vaig igual que hi entra. Això és l'excés de la tècnica, excés de bueno, el que podríem aplicar a la vida normal, excés de burocràcia també. A vegades tant de paper i tanta complicació per a algo que és senzill, doncs mos allunya de lo que és real o el que realment tenim que fer. Jo hi crec en el sentiment, per això m'agrada moltes vegades quan faig un espectacle o quan portem espectacles, per exemple aquí al Festival del Tebre Dansa, m'agrada preguntar-li a la gent que no comprèn o que no ve del camp de les arts escèniques. I la seva resposta sempre m'obri molts de pensaments interessants. Perquè al final és això, el que t'emportes és el que la gent sent. I a vegades te diran d'un, és que no sé què és, però m'agrada molt. I este no sé què és, m'interessa molt, molt. És misteriós, però em sembla que és el que realment val la pena. ¿Esto me té vida? Sí, tinc vida, i l'estic vivint a cada segon al 100%. El que passa que sí que és un tipus de vida pues, una mica diferent a la quotidiana que estem acostumats. A vegades m'agafa vèrtic, ho confesso, no? A vegades és allò que dic, ostres, qui m'ha manat ficar-me en tot això? Però una vegada, no sé, és com els reptes, no? Tu saps fer coses hasta aquí i a vegades te planteges fer-ho allí. Sempre te crea un cuquet especial, no? I això jo crec que te manté viu. Crec que en el moment en què ens assentem, ens apalanquem i diem, bueno, hasta aquí, això és el que sé fer i això és el que faré el rest de la meva vida, pues, tendència és a baixar, a apalancar-te. Per a mi és igual a morir-te dolçament. I m'agrada mantindre'm sempre en el cuquet despert. I és una mica agotador, però la resposta o el retorn que tens quan aconsegueixes un objectiu és molt gratificant, molt gratificant. I més, en el meu sentit, per almenys de la manera que jo faig les coses, quan fas coses que fa sentir altra gent feliç. Doblement gratificant. El sentiment, no?, que parlàvem abans, potser. Jo, per lo que he vist dels teus espectacles, ets pur sentiment. M'agrada que digues potser això, gràcies. Potser que sigui el teu èxit? Transmetre o vull dir, desbordes sentiments contínuament, ara parlant i veient els espectacles, potser aquesta sigui la fórmula del teu èxit? Podria ser. Sí, perquè també veig, a veure, jo dono moltes classes també ara a universitats per ahí també i veig gent jove tècnicament al·lucinant. Mare meua. Allò que inclús el professor hasta te fa cosa, diu, mare meua, xiquet. I li dic a vegades, és que això ho fas 1000 vegades millor que jo, però de 3 voltes. Però hi ha certes coses, com el que dius, l'experiència o el sentiment, que això no es pot aprendre a una escola. O sigui, això no s'ha d'aprendre. Això està o no està, lo despertes. Jo crec en que tothom, cada persona és un univers. I a la que comences a buscar, a rasgar, comences a trobar coses molt interessants de tothom. Ara, que vulguis obrir la porta o no, depèn de cadascú. Hi ha gent que és més reservada, digues, hasta aquí és la meva vida. I hi ha gent que vol ser més transparent i compartir-ho amb altra gent. I això és el que crec que és més peculiar dels artistes, que volem estar a l'escenari per a compartir. En el moment que veus un artista en què no arriba a traspassar este nivell de la pell a l'altre costat,
Llavors te queda buit. I bueno, marxes a casa una mica igual que has arribat. Suposo que és molt important la interacció entre les persones. Vull dir, al final, suposo que una companyia acabareu sent família. Com podries definir este grup de persones, esta transmissió de sentiments, sensacions? Som certs socials, no? O sigui, jo penso que, a no ser que vulguis desconnectar totalment i llavors te'n vas, en plan ermitanyo, dalt les muntanyes, però tot sol, el qual és envejable i és bonic, però jo no podria. I me sembla que tots els que, la majoria, no estem preparats ni és natural nostre, necessitem de la gent. I m'agrada crear ponts entre gent, m'agrada crear aquests ponts que jo els dic intangibles. Ponts entre gent, comunicació, missatge, poder dialogar al nivell que sigui. I de la mateixa manera que nosaltres una companyia, pues, sí que és cert que si no hi ha unió ho notes, ho perceps, ho pots sentir. Jo crec que en qualsevol treball se nota. M'agrada veure la gent que és feliç anar a treballar. M'encanta, en sèrio, m'encanta veure la gent, sigui el treball que sigui. I és que els veus que ho estan vivint. I en canvi la gent que està trista o que li és un pes anar a currar, quasi li diries, bueno, canvia de curro, és una altra cosa. Ja, però la vida, els diners, les factures, ja, això no ho sé, no tinc la solució. Però, de nou, tornem a la conversa d'abans, m'agradaria pues, estimular-los i dir, fes-te la pregunta, per què no? What would I do without your smart mouth? Drawing me in and you kicking me out. Quin és el país o el lloc on tu dius, jo em quedaria aquí per sempre, perquè el públic hi ha un feedback, perquè la gent me sento còmoda, perquè en general tot, digues, allí és on jo vull quedar-me. Ara te sorprendrà potser la resposta. No sé si he fet, a vegades m'agrada comptar, i ara estic pels 53-54 països que he estat treballant, viatjant, i del Tebre és el que més m'agrada. Aquí estic... Al teu delta. Sí. Les Terres de l'Ebre. Estic molt content aquí. Potser perquè estem en este punt extrem on és un lloc inhòspit, abandonat. Mos has portat a un espai, Roberto... Únic. Únic. I tu m'has dit una cosa, portem un lloc especial. Ah. Déu-n'hi-do, que especial. A mi m'agrada molt. No sé, la gent que conec per aquí, la gent que parlo, són gent molt especial, molt... A mi m'agrada la gent... Te diuen la veritat. Als Estats Units, per exemple, how are you? Fine. Yeah. Mentira. és un joc de paraules, és una postura. Però si te pregunten, how are you? Avui estic fet caldo. Te miran en plan, ups, i potser se giran i marxaran. Aquí ho dius, hòstia, xiquet, i què t'ha passat? I no ho sé, trobo que aquesta naturalitat, aquesta cosa... Potser que encara estem... podem dir que som la reserva natural de sentiments, de... Moltes vegades ho dic, som els andalusos catalans, en el sentit que som oberts. Suposo que la gent de Deltebre acollix a la gent que ve de fora com si fos família, no? Sí, naturalment és el que passa. En el tema, per exemple, si ja portem aquests dos pols, el que és la vida quotidiana normal i la vida professional de les arts escèniques, estan una mica separades. Hem tingut que fer un treball especial. Al principi, quan vam arribar aquí, sí que se'ns mirava una mica com estos extranys, estos artistes, estos faranduleros, hippies. I ho entenc, és normal. Jo potser faria el mateix. Hasta que ho comences a conèixer, la gent ha trencat este gel i ha trencat esta barrera. I ara mateix la gent està molt contenta, està demostrant que s'ho ha fet seu, que els agrada, que els entusiasma, que els inspira. I aquest és el treball que s'ha tingut que fer. Jo, quan vaig sortir d'aquí, sé el que em va costar molt. I també gràcies a Ana Maria Bel, l'escola Ana Maria Bel, que va ser la primera escola a la que vaig anar, i ella va ser la que em va impulsar a l'Institut del Teatre. Això. Ara, jo em vaig proposar aquella idea de dir a ningú li hauria de passar el mateix que em va passar a mi.
I és per això que li donem aquesta força al Festival del Tebre Dansa, que la gent tingui per lo menos accés a tot allò que a mi m'agrada i crec que és positiu per a la vida. No aporta res negatiu, tot el contrari. No significa que te tinguis que dedicar, però sí que te fa més ric interiorment. I això és el que està passant, crec. Què representa el del Tebre Dansa? Estàs dient, per lo que estàs dient és el teu ninotet, no? La teua... Fillet. El teu fill. Sí, allà està ficat tota l'essència de tot el que... Te contaré una anècdota. Vinga. Sí? Vaig estar vivint 3 mesos a Seül, a Corea del Sur. I me van portar una vegada passejant, però sempre anava en gent de l'escola, no de la universitat, perquè la Corea Ja, possible. està... I hi havia un home per el carrer que lleig les mans, les línies, i no ho havia fet mai, i tenia curiositat. I m'han dit, no, aquí és una cosa molt típica, tradicional, o sigui, va fer i me van anar traduint. Aquell home, òbviament, no em coneixia. Me va dir coses com que a mi em podrien deixar enmig del desert, que acamparia, que sobreviviria. Com que tinc esta força innata de tirar endavant. De supervivència pura i dura. I d'alguna manera va arribar, me va preguntar si vaig néixer abans dels 9 mesos. I vaig dir, pues sí. Vaig ser entre 7 mesos i 8 mesos, saps allò? I dic, per què això? Dic, és que ho puc veure, dic, tu tens una missió a la vida. Allò em va fer un clic al cervell, però al·lucinant. Em va donar molt de sentit a moltes coses. Vaig comprendre. Vaig comprendre el per què, la força que li fico en aquestes coses, perquè me considero una mica incansable, perquè m'agraden els objectius a llarg plaç, creure una cosa i fins que no l'aconsegueixo no paro. I és això, és que me sembla que tinc una missió a la vida i és fer el que tinc que fer o el que estic fent. I quan veig a la gent feliç, i jo també estic feliç, pues, etapa concluïda, obrim una nova etapa i així sense parar. Una altra anècdota. M'encanta. N'hi ha diverses. 10 minuts abans de sortir un espectacle, sí? Me truca la família. Roberto, lo yayo s'ha mort. Sí, o sigui, és un palo molt dur, aquest tipus de coses. Quan te preguntes què faig jo ara mateix al costat quan no pots hauria d'estar a casa. Potser aquest fet te va marcar això que estàs... tornar als orígens? I agafar més força per a dir, bueno, tot això que estic vivint per fora ho tinc que fer allà. Per què no? Per què no? Si tenim un lloc magnífic, tenim talent, hi ha gent molt vàlida, per què no? La pregunta és sempre, per què no? Què et queda per fer? Bona pregunta. Mira que m'ha agradat i me sembla que tinc tots els somnis complerts fins ara. Tot el que m'he volgut plantejar, lluitant, treballant, ho he aconseguit, més o menys, no? Volia ballar, he ballat, volia tindre la companyia, l'he aconseguit, volia tindre un festival, ho he aconseguit, volia pegar la volta, ho he fet. Lo pròxim. Me sembla que ara, als 43 anys, ja toca continuar fent les activitats, però s'ha de passar la pilota a la següent generació, me sembla. Me sembla que li vull ficar molta més força al Festival del Tebre Dansa, que està estimulant a molta gent. M'agradaria obrir de nou un centre de creació aquí al Tebre. Seguir creant, però donar també veu a la gent. M'agradaria que, ja que ets un professional, mos poguessis definir la paraula dansa per a tu. Ara m'has tocat la fibra. Mare meva, dansa. Mira, te diré això. Bum, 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 bum. Moviment, la sang, estem vius. Hi ha un ritme, hi ha un moviment. Te val la resposta? M'encanta. No havia pensat mai, mira. Algo així. La sang corre per dins, mai se para, està en moviment i té un ritme. Per tant, estem vius.